La fira de primavera s'acosta i un dels reclams més adients és poder participar en sortejos per intentar recuperar almenys una mica de la despesa que fem. Esperem que sigui una gran fira. Aquests 95.000 persones que han de passar vol dir que hi ha una gran influència durant els dos o tres dies i una gran participació. És per això que des de l'Associació de Comerç i Serveis de Sant Andreu han organitzat un sorteig pels compradors de la fira en una fira on es pot trobar. La gent passejarà i trobarà pues, doncs, gent des de, no sé, ferreteries, agències de viatges, eh, menjars, eh, moda eh, infantil, o tot el que està al poble ho trobareu a la fira, això és molt important. Amb punts calents. Durant aquesta fira hauran uns punts calents dins de la fira que es donaran a la gent, uns flyers... Eh, que hi ha uns 5.000 flyers que els trobaran a les entrades i punts calents de, de la fira, on es demostra tot el que es fa a, a la fira i, a més a més, eh, com uns descomptes perquè la gent pugui comprar i fer servir amb el dia a la fira i durant tot el mes de maig en tots els establiments que participen a la fira. Un sorteig que es durà a terme el diumenge per la tarda. Eh, també trobareu comercialment unes urnes, unes caixes, amb unes butlletes que la gent poden, quan vagin a comprar podran posar el seu nom i el seu telèfon i podran participar en un sorteig que es farà el diumenge a la tarda per un valor de 400 euros amb els de compra per descanviar amb els mateixos establiments que participen a la fórmula. Des de l'associació creuen en la fórmula de sortejos. Bé, ja portem anys que el fem, eh, creiem que és un incentiu més perquè ens vinguin a comprar, perquè vinguin a la fira. Recordem que és una fira que passen més de 90.000 persones.